Hi havia una vegada un bosc. Sí, però aquest bosc no era normal com tots els altres. Ui, no, aquest bosc era màgic. Els fruits de la tardor canviaven de forma i de lloc tot sovint. A veure, nens, sabeu quins són els fruits de la tardor? Sí, quins? Una castanya, un bolet, molt bé! La castanyera anava passejant pel bosc quan va sentir algú que plorava. Qui plora? Era un bolet molt petit i molt bonic, que no parava de somiar. Què et passa, bolet? Per què plores? És que tots els fruits del tardor es poden bellugar i jo no. Què vols dir amb això? Doncs mira, les fruits de l'arbre poden volar d'un lloc a l'altre. La castanya sortirà del cel i pot anar de cistell a cistell. El cargol, tot sino sano, va d'un lloc a l'altre. L'esquirol de salta d'arbre en arbre. En canvi jo no, em puc bellugar. Doncs soc i sent riure de mi. Fes raó, bolet. Això s'ha de solucionar. La castanyera va treure la seva vareta màgica. Es va acostar al bolet i li va dir: En animal et convertiràs i ara sí que et mouràs. i de cop i volta el bolet es va transformar en mussol. El bolet estava molt content. Ara ja es podia moure com els animals i va anar volant a buscar els seus amics per poder jugar. Un dia el mussol va anar a visitar el seu amic, el castanyer. Senyor Castanyer, no estàs avorrit, estàs sempre espiat. I tant que no. El vent em fa